la majoria de forces que donen suport a la democràcia, que donen suport al dret a decidir, per nosaltres avui no passa res. El procés segueix endavant. La democràcia espanyola passa per l'herència, passa per la sang, passa per prenyar dones i pels drets adquirits històrics. A Catalunya tenim una altra forma de governar o volem tenir una altra forma de governar-nos. Votar. Donar la veu al poble i que el poble pugui decidir quin model d'estat vol. I el model d'estat que avui estem reivindicant aquí és la república. Té lògica que en ple segle XXI un doni per sentat que la successió a l'hereu ha de tenir legitimitat i per tant per un referèndum que la gent, que les persones puguin decidir. República ara o mai. Visca la república. En principi s'obre una porta, esperem que continuï perquè ja comença a ser hora que puguem decidir el que vulguem i votar un president de la república com ha de ser. Si tan monàrquics es volen presentar aquest senyor Felip, que es posi un referèndum i que voti la gent i que decideixi. Serà el que la gent vulgui, no el que vulguin uns quants. És possiblement el desmuntatge d'una farsa, el tornar una mica als orígens i recuperar una vegada la veu popular. Com a primer pas és el referèndum. Si el poble vol continuar amb l'estat que tenim o decantar-se per un model d'estat, en aquest cas el republicà. El dia d'avui és un punt i a part en una història, en l'herència del que és l'ocupació de l'estat espanyol cap a la resta de pobles de l'estat, ja sigui el nostre, l'andalús, el basc, el gallec o el castellà. Un punt i final en la relació que hem tingut nosaltres com a poble amb l'estat espanyol, que no pot significar en cap cas una segona transició. No volem tornar a tenir un cap d'estat que un hem escollit, dos no en representa i tres és l'hereu de l'ocupació borbònica per la independència, pel socialisme i pel feminisme. Una gran esperança de que és una cosa que portàvem fa temps, que aquest senyor retirés i a l'hora que es retira es dona l'oportunitat de que hi hagi un referèndum, que la gent pensi que es modifica la Constitució i que mira, jo concretament no és que sigui monàrquic, però si accepto la monarquia és perquè la vota el poble i l'accepta, i si l'accepta el poble l'acceptaré jo també. Mentrestant, ni aquest senyor que ha marxat era el meu rei, ni el seu fill serà. Hi ha més o menys un dia d'alegria, però que continuarem igual. Estem molt contents tots i molt animats per el que ha passat, però això de que abdiquin amb el fill no estic d'acord. Per tant, l'abdicació no em sembla correcta. M'agradaria que es fes un referèndum i que poguéssim escollir. Estaven demanant fa molt de temps un canvi de règim i cada cop és més clar que la majoria de gent vol una república. El problema és que no hi ha manera de que pugui celebrar un referèndum democràtic. Un moment molt complicat per la monarquia, en el qual evidentment la corrupció, evidentment el desprestigi que ha caigut i la situació política que sembla posar punt i final al bipartidisme, doncs ha obligat al rei a dimitir. La pregunta és qui ha obligat al rei a dimitir, perquè no podem creure que hagi estat una decisió absolutament personal i individual. Perquè la gent realment té ganes de canvi, ganes de que la vida, la forma d'existir, la forma de pensar pugui evolucionar. La Joventut Socialista de Terrassa volem fer un referèndum perquè la gent del poble pugui votar entre seguir amb el model d'estat que està ara a Espanya, que és la monarquia, o la república. Sempre hem estat defensors de la república. Des de la CUP estem contents de la participació que hi ha hagut avui i creiem que hem de sortir al carrer totes les persones, que hi ha d'haver un empoderament popular per evitar una segona transició i un engany com la que va ser la primera. És que la desobediència ha de ser el camí per tal d'acabar amb aquesta monarquia i que s'ha d'evitar que el PP i el PSOE facin un pacte com a la transició i ens tornin a deixar sense drets. Creiem que és un moment molt clau i molt determinant, en tant que també fa 300 anys que Terrassa va ser cremada per Felip V y ahora amb l'arribada de Felip VI creiem que ha de ser el moment del canvi. Juan Carlos I, que como dice la frase, de Franco es heredero. Entonces lo que hoy estamos pidiendo aquí es que haya un referéndum. Es un paso más
hacia una república. También creo que la república históricamente, el Estado español va ligado a los derechos sociales y a las conquistas de las clases populares. Esa es nuestra idea desde Esquerra Unida y así lo vamos a seguir defendiendo. Una república donde todos los pueblos de España se sientan integrados y cómodos. Un nuevo cambio de ciclo político y social que se le da como fecha, o sea, ya se inició, hay una nueva transformación y un cambio de época. Juan Carlos que ha simbolizado la transformación de este país y nos corresponde ahora al pueblo movilizarnos para que esa transformación se lleve adelante y vaya en beneficio del pueblo de la inmensa mayoría, porque la democracia avance y el trabajo social y la atención a las personas pueda ser mayor. Felipe ha de representar una nueva época, el inicio de una nueva época, y ha de tener la capacidad de generar los consensos necesarios para poder hacer la transformación política y social que requiere este país, adaptarla al siglo XXI, a las nuevas necesidades, de la población.